Petits comentaris en relació a les intervencions fetes per la Ciutadans i Junts per Sant Cugat. En primer lloc, la reflexió, en tota l'estona es parla de hem passat una pandèmia, estem en la pandèmia, estem en la crisi social, per tant, fer previsions és el que tots fem, no? Però ningú té, diguéssim, una certesa absoluta ni dels números ni dels anàlisis, i per tant, parlar l'any passat d'aquesta pandèmia, jo crec que en termes d'acció social i de política pública és completament erroni. A Junts per Sant Cugat, jo, evidentment, a la lectura dels indicadors estem en desacord, però hi ha uns indicadors que no eren d'èxit, que són els del baròmetre inclusiu, que els parlaven de desigualtat i els parlaven de pobresa a Sant Cugat, i que la premsa encara espera que algun dia publiquin, i es van fer en el mandat anterior. No se'm sent. És que, d'acord, ara millor? Sí? Sí. M'agrada la crítica de la qüestió de comparar els pressupostos amb els anteriors, perquè precisament hem posat eines al servei d'això. Era una crítica que veníem fent des de l'oposició històricament, que era difícil fer comparatives de les partides i, per tant, per on creixien i per on disminuïen, la vam entomar, i és una de les coses que avui explicarem. I una altra qüestió també, que és la qüestió de l'ampliació de la plantilla, que es posa com si no fos una inversió de serveis en la ciutadania. L'ampliació de la plantilla és absolutament necessari, imprescindible, per donar un bon servei a la ciutadania, per tenir múscul públic, i en alguns casos és que estàvem infringint la llei, almenys en el meu àmbit. Havíem de tenir uns tècnics que no teníem. Per tant, evidentment, i molt orgullosos d'aquesta ampliació de la plantilla, és una de les nostres prioritats. Avui presentem uns pressupostos fruit no d'una inèrcia, sinó d'un debat polític per objectius. Evidentment ha sigut complex, a nosaltres no ens n'amaguem. És més, ens sembla ric, i ens sembla plural, i ens sembla intel·ligent, i ens sembla, ens seria absurd amagar-ho, que som tres forces polítiques diferents, que teníem uns objectius que vam posar sobre la taula, i que nosaltres estem governant per objectius polítics. No estem governant per inèrcia, sinó governem per aconseguir uns objectius. Per tant, són uns pressupostos que són fruit de la ponderació, de l'anàlisi d'aquesta realitat. És cert que hem trigat més del que haguéssim volgut, és cert, ho ha dit l'alcaldessa, ho ha dit el senyor Soler, i jo també ho dic. Ens hagués agradat presentar-los abans, però també, i és totalment honest, que la feina ha estat titànica. Que algú, quan algú es presenta a les eleccions, com ens van presentar en el nostre cas, amb un lema com governa, el que preteníem era posar al capdavant de l'Ajuntament l'interès pel comú, l'interès de les classes populars. I això ho hem hagut de fer, ho hem hagut de lidiar amb un Ajuntament que efectivament tenia un rumb. Jo també he fet servir una metàfora marítima, sí? Marinera, que aquest Ajuntament navegava cap a una sola línia i durant moltíssims anys, i això sí que genera inèrcies i genera línies. I evidentment doncs, ens hem hagut de fer front a les restriccions, a les constriccions, a les faltes de competències i de recursos, i a més posar-nos d'acord amb dos partits que són diferents. Aquestes posicions, acostar posicions no és una renúncia, entendre-ho així és molt naïf, sinó tractar amb respecte els milers de votants que van optar per alguna de les opcions que avui portem al timó de la ciutat. I jo penso que aquest respecte s'hauria de mantenir al llarg i ample d'aquest consistori i al llarg i ample d'aquest mandat. Els debats polítics i tècnics han enriquit aquesta proposta, sent una de les més ambicioses que ha vist Sant Cugat en les darreres dècades. Reordenació, lògica redistributiva, acabament de les ajudes opaques de la cultura clientelar, estructura, ordre, transparència. És igual a un pressupost més just. I les primeres pedres del que ha de ser un mandat social. El següent pressupost serà més ambiciós, i el següent més, i el següent més. Un pressupost marcadament social. Si no han trobat les partides, nosaltres els hi podem detallar. Enfocat en les necessitats de les persones per davant de tot, per davant de qualsevol altra consideració. Que no amaga les necessitats ni les difumina en eufemismes. I això, uns quants enzebles. Innovació social pura i dura, serveis socials, noves polítiques d'accés a l'habitatge, projecte de llars compartides, prova pilot de Housing First, més eines de treball per fer front al risc de pèrdua d'habitatge, conveni amb Habitat 3, per fer mediació entre propietaris i llogaters, suport en l'accés a la salut, convenis de convocatòria de subvencions d'odontologia i oftalmologia, millora en la intervenció socioeducativa amb infants, adolescents i famílies que estaven desemparats, no hi havia cap tipus d'espai per ells, millora del plec de condicions del centre obert, espai familiar de pares i mares, difusió i universalització de la cartera de serveis. Ens és igual l'efecte Crida, ens interessa l'efecte Vida, per tant tothom ha de conèixer la guia de recursos dels nostres serveis socials. Inici de treball per aconseguir la tarifació social, amb estudi, amb rigor, evidentment, doncs amb trams. Projecte innovador per a col·lectius vulnerables de gent gran i atenció a la dependència, el projecte Radars, absolutament innovador, projecte àpats a domicili, feminismes, d'una vegada i per totes, transversals, lluita contra les violències masclistes des del primer dia,
polítiques feministes transversals, treballar els pressupostos de l'any que ve en perspectiva de gènere, no aquell amago que es va fer el 2018, que no era ni perspectiva de gènere ni era res. Polítiques LGTBI, absolutament vetades fins a dia d'avui, vetades explícitament en aquest Ajuntament. Augment substancial de les hores del SAI, document línies estratègiques de polítiques LGTBI, coeducació com a base de transformació en relació amb les AFAs i les famílies per la igualtat, creació de la plaça de tècnica d'igualtat, una d'aquelles coses que estàvem infringint. Gent gran, la gent gran tractada amb respecte, com a subjectes de drets, pel bon tracte, campanyes pel bon tracte, més equipaments, etc, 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 etc. I ets explicar tota l'àrea de transparència, i ets explicar tota l'àrea de joventut. Em temo que se m'acaba el temps i intentaré fer-ho doncs, en el temps de rèplica per ser màxim respectuós en el temps possible. Però és que realment els pressupostos requeririen de fer un debat públic monogràfic de diverses hores, perquè és apassionant i no caben en titulars diguéssim petits. En definitiva estem orgullosos i estem contentes. Evidentment no és els pressupostos que sols haguéssim presentat per nosaltres mateixos com a grup, però sí que són uns bons pressupostos de treball i sí que són uns pressupostos que efectivament capgiren una tendència que per nosaltres efectivament doncs, no era bona. Gràcies.